Molt bé, molt bona tarda. Abans de començar, només se'ls voldria recordar aquí, tal com ens ha dit la Natàlia, aquesta és la primera vegada que estem fent aquesta versió del curs, que normalment fèiem d'una manera més extensa, amb diverses conferències, però vam pensar que es podria fer en forma seminari, de forma que els continguts que donàvem es condensessin i això permetés a algun d'aquests de vosaltres o de vostès que volguessin després adreçar-se als ponents per poder endinsar-se més en algun dels temes o amb el programa de protecció social, que té una labor d'assessorament molt important. Aleshores, de fet, aquesta part que es presentaré jo normalment la fèiem dues persones, la fèiem amb la doctora Lali Massachs, que va participar en un estudi molt important que va fer la Fundació Galatea sobre com afrontaven els metges la jubilació, i parlarem també d'això. D'acord? Aleshores, primer els vull dir una cosa, que estem parlant de la jubilació, no sé si hem vist això aquests dies que ha sortit als diaris, ahir precisament, i a la televisió, quin és el màxim de temps que una persona pot viure des d'un punt de vista científic, i ara han dit 122 anys, no sé si ho han llegit. Jo acabo d'escriure al meu blog aquest matí una cosa, que cada vegada que s'ha dit que la persona pot viure fins a una edat, s'han trigat 5 anys en publicar un altre article dient que són més anys que aquests. O sigui que no sé si arribarem a 122 com la senyora Jean-Louis Calmont, però potser d'aquí 10 anys ja parlin de 127 o 130, perquè encara sembla que sempre hi ha alguna cosa que podem investigar. El que sí que està clar és que ara ens trobem en una societat en la qual les persones d'edat, les persones grans, cada vegada són més i cada vegada es representen més en proporció a la població total. Si nosaltres mirem tota la història, i tota la història humana no cal mirar tant, perquè es calcula que són 8.000 generacions. D'acord? Hi ha 8.000 generacions des de que evoluciona a ser un homo sapiens sapiens a l'actualitat. Doncs d'aquestes 8.000 generacions, fins fa 5 generacions, la mitjana d'edat era al voltant dels 30 anys. 30-35 anys, anava pujant, baixant una mica. En aquestes 5 generacions l'hem multiplicada fins a gairebé 3 vegades, 2 vegades i mitja, i cada vegada hi ha més gent que arriba no als 60, als 60, als 70, sinó que supera els 80. Amb la qual cosa, quan parlem de jubilació, només faig una petita reflexió inicial que dic, tenim dues jubilacions, tenim una jubilació si parlem de l'Estat, o parlem del país, o parlem de la ciutat, o parlem del planeta, i després tenim una jubilació de cadascú. I normalment nosaltres som una mica il·lògics, perquè jo vull el millor pel planeta, però també vull el millor per mi. Jo vull, a vegades ho dic, jo vull que s'arruïni la seguretat social. Per què? Perquè jo vull que el dia que jo necessiti un tractament, tenir tot el possible. No que em diguin que sigui solidari, que no gasti tant en mi perquè estic traient els altres. Però en canvi, si penso en tot el sistema, vull que es racionalitzi, que les coses es facin d'una manera... Passa igual en les pensions. Si a mi em preocupa el país, l'Estat, aleshores diria, potser les pensions... Però si jo estic a punt de jubilar-me i he cotitzat durant tota la vida, diré, escolta, no em vinguis amb històries. Jo he cotitzat, a mi em toca 1.500, 1.800, 2.000, el que em toqui, a mi dóna'm el que em toca. No em demanis ara solidaritat. Aleshores, si parlem dels jubilats com a, diguem-ne, des de la perspectiva de la societat, sí que veiem que és que són molts. Cada vegada hi ha més, i la pregunta sempre, qui paga això? No sé si van veient, que sembla una mica així, se'ns ho van ficant a poc a poc. Però que de cert temps surt una notícia, el que costa l'Alzheimer, el que costa no sé què, fa un temps llegia, no, del que tu gastes en sanitat pública durant tota la teva vida, aquest percentatge tan important correspon als últims 6 mesos en què total el que t'estan fent tampoc fa gaire cosa. Ho deien d'una manera que dius, sembla que van preparant el terreny per alguna cosa, aquest problema social. L'altre problema és el de cadascú. I ara, si ens centrem un momentet en el de la societat, això ja ho hem vist mil vegades, suposo que és la piràmide de població, que ja li han de canviar el nom, perquè piràmide ja no, ja deixa de ser piràmide. Tenim a dalt, veiem que hi ha més gent a l'esquerra, que són les dones, que a la dreta, que són els homes, a la part alta de la piràmide, neixen una miqueta més de nens, però a partir dels 15 anys ja s'equilibra, i cap amunt puja, veiem el baby boom, que és aquesta panxa que surt, i veiem que en els propers anys sabem una cosa
que cada vegada hi haurà més avis i cada vegada menys nets. Aquesta diapositiva, que ja té anys, és de l'any 2007, però ja ens deia en quin moment Espanya va passar de ser un país d'avis, de nets, a un país d'avis. O sigui, a partir de l'any 2000, aquí està, 2001-2002, va haver-hi més persones de 65 anys que de menys de 15. Jo vaig a Mèxic, normalment cada any, a fer unes conferències, i allà un dia van dir, és que un dia habrá más nietos que... habrá más abuelos que nietos. I dic, bueno, en Espanya té 15 anys, tampoc... A veure, vas per la calle, tampoc és una cosa... Aquí estem al 18% d'envelliment, o sigui, 18% de persones tenen més de 65 anys. Jo no he estat mai al Japó, però és que al Japó passen del 25. I no sé si algú de vostès han estat al Japó, si és que veus que tothom és gran pel carrer. Vale? Aquesta és... la tendència no és que... no és tranquil·litzadora. Sabem que això, si parlem d'aquest tema, però no ara, sinó d'aquí 150 anys, el problema demogràfic serà totalment diferent. No sabem quins seran, però segur que diran que van passar per un moment en el que cada vegada hi havia més gent, i el que sí que veiem, segons totes les perspectives, és que no tindrem un problema perquè hi hagi més gent de 65 anys, sinó perquè la major part dels que arriben als 65 arribaran als 80. D'acord? Ara fa poc temps han sortit molts articles dels centenaris i dels supercentenaris, i de si estan bé, i molta gent dels 100 anys diuen, no, si sembla que... El difícil és arribar al 100. Sembla que després es para i, escolta, em vas fent any. És una... Tenim aquí una tendència que ens marca quin és el problema o l'oportunitat, segons que ho veiem, per al sector. Per al sector de les pensions, de l'atenció social, de l'atenció sanitària. I després tenim l'altra perspectiva. Aquests dos senyors grocs són els que ara paguen pensió a aquest senyor gris. I veiem que és un... i una miqueta més, perdó, gairebé dos, un i gairebé un segon. Què passarà en el moment, tenim aquí el 2012, un 94, quan sigui un i mig, quan entra un i mig paguen la pensió d'un? No ho sabem, però sí que els dic, hi ha gent que diu, oh, és que no podrà ser, no podrà ser. Fa molt poc temps vaig estar llegint un article molt interessant i vaig escriure sobre el tema, que diuen, estan plantejant a la Unió Europea que els robots paguin seguretat social. Clar, molts diuen, no, això és un impost. Diuen, no, quan un robot substitueix a una persona, i pensin una cosa, un robot pot substituir un metge? No, no. Si jo els dono un tema de reflexió, si posen Watson i Hospital de Boston a Google, veuran què troben. Un programa informàtic que li van ficant historials clínics, historials, radiografies, tags, analítiques, tal, al començament li expliquen una mica de què es tracta, i al cap d'un temps diagnostica. Diu, s'equivoca. Diu, s'equivoca més o menys com una persona. I dius, coi, jo vull que em diagnostiqui un ordinador? No. Però com serà el futur? No ho sabem. El que sabem és que aquí tenim una tendència rara que afecta la societat i que ens fa que a mida que nosaltres anem avançant hi haurà menys gent cotitzant física, o sigui, gent humana cotitzant. No, ja dic, no ens hem de desesperar perquè en tota la història el problema era arribar als 50 anys. El problema era rebaixar la mortalitat infantil. Si el nostre problema, el gran problema d'ara és de les pensions, si ho comparem amb qualsevol altre problema social de la història, som uns privilegiats i crec que trobarem una solució. Però la solució és una mica difícil. Això, aquesta les volia portar perquè, clar, jo estic portant aquí gràfics. Saben que deia Mark Twain, deia, hi ha tres tipus de mentides. I deia, mentides, patranyes i estadístiques. Clar, doncs miri, això és, la mateixa pregunta se la fa l'Institut Nacional d'Estadística i Eurostat, o sigui, Espanya i Europa, i diuen, com evolucionarà la població activa a Espanya? Segons l'INE, o sigui, Espanya, és la vermella, i diuen, no, continuarà pujant la població activa fins a 2030 i aleshores continuarà baixant, i tal. Europa ens diu, no, compte que ja està baixant. Qui està encertant és Europa, de moment. Aleshores, amb això no ens hem de sobrepreocupar, però sí que hem de veure una cosa. Estem en un moment històric molt interessant perquè mai s'havia trobat una societat tan envellida com la que ens estem trobant ara. Si mirem en el passat, hi ha societats feminitzades, societats molt joves perquè hi ha hagut una guerra, hi ha molta gent adulta i hi ha molts nens. Però una societat en la que hi hagi tanta gent gran, no la coneixem. I aleshores el que fem,
ens ho hem d'inventar. I les preguntes que ens podem fer, important, per preveure una mica com va el futur, és, escolta'm, s'organitzarà la gent com a gent gran políticament o no? Quan el desembre potser tornem a votar, que ja una altra vegada, si quan algú vagi a votar, jo ara m'imagino, tinc uns barrets a casa i dic, mira, no sé si posar-me el barret espanyolista o independentista, més de dretes o d'esquerres, més conservador o més socialment avançat, més d'una cosa, més animalista o no animalista, més tal, però hi ha el barret jubilat? Jo voto com a jubilat, o algú vota com a jubilat? Mira, als Estats Units hi ha una cosa que es diu AARP, Associació de Jubilats Americans, té milions de socis, d'associats, perdó, i cada vegada que comença una campanya electoral, una de les primeres persones amb la que s'entrevista el candidat és amb el d'aquesta associació de jubilats, perquè a la seva revista de paper, encara també la deuen fer a internet, però publica una revista de paper, sempre recolzen un candidat. La gent, si vota com a jubilat, poden canviar les coses, però també hi ha llibres que ens expliquen i estan preveient que quan la gent vota, no? Salut, dinero y amor. Després ens parlaran dels diners, però va, si tens aquestes tres coses, siguis un nen, siguis adult o siguis vell, sempre t'aniran bé. Però hi ha una cosa que aprenem de tots els que han investigat sobre envelliment i sobre jubilació, que és que la clau està en adaptar-se al canvi. El canvi bé. Aleshores, saben ja, tota aquella història, recorden aquell llibre de Frank Sánchez, ¿Quién me ha robado el queso?, que bàsicament és un llibre que parla de que la vida va canviant, aleshores tu pots maleir el canvi, pots estar enfadat, pots estar trist, pots esfonsar-te, pots dir, escolta'm, ja que canvia la cosa, vaig a posar-me jo en aquest canvi. La jubilació arriba, cada vegada som més vells i nosaltres podem o intentar fer alguna cosa o deixar que ens porti. Els llibres aquests, el de, com es diu, el de Victor, no, el de Aging Well, diu que envelleix bé qui li dona la vida llimona si fa llimonada. Jo ho vaig canviar per granissat, perquè això de llimonada em semblava una mica anglès, i aquí no prenc mai llimonada. I la idea aquesta de la mentalitat positiva. Et sona aquesta senyora, doctora Rita Levi Montalcini? Va venir aquí fa uns anys i tenia 103 anys. Havíem 103? Va morir als 103 anys, va venir aquí als 100 anys. Va seure en una cadira com aquesta i quan li van dir, senyor, ara parli. I la veritat era una mica xulita, perquè va dir, en què volen que faci la conferència, en italià, en anglès, en francès? I va començar dient, és la Premi Nobel de Medicina per la plasticitat del cervell. I va començar dient, probablement jo sigui la que menys neurones té de tots vostès, però han anat fent unes connexions i ja va seguir tota cosa, 100 anys. Aquesta senyora és Jean-Luc Almont, 122 anys, la persona que està certificat que ha viscut més temps, cada cert temps diuen, no, a la Xina hi ha una que ha viscut 140, però bé, que tinguin certificats i que tot, és aquesta senyora peculiar, als 70 anys va signar un vitalici de venda de casa seva. Clar, a una persona diu, jo et ven casa meva i tu m'aniràs pagant cada mes i quan jo em mori et pots quedar a la casa. Clar, llegeixi, posin el seu nom a Google. Va morir el que li va fer i el pagar, net li va pagar tres vegades la casa. Però bueno, aquesta és la senyora que jo dic que devia arruïnar la seguretat social francesa. I també una cosa que desmunta entre metges, no es pot dir, o s'ha de dir en boca petita, va fumar fins que es va quedar tan cega que ningú li ensenia les cigarretes. O sigui que algú tenia especial als pulmons. I aquest senyor, el doctor Moisés Bogi, és que estem en un hospital que porta el seu nom. Aquest home és com per llegir la seva vida, com a metge, com a polític, com a home de cultura, impressionant. 104 anys. Aleshores, només ho deia, es posava per exemples. Podem posar exemples també d'envelliment que no és positiu, però tenim exemples d'envelliment positiu. Si mirem al futur, no sabem, vostès o que es jubilen ara o que es jubilaran d'aquí poc temps, potser seran els primers que trobin algun medicament, no que curi, sembla ser, però que apaivagui bastant l'Alzheimer. O, com deien, no, curar l'Alzheimer és un somni molt gran. Diuen, bueno, però és que abans de l'Alzheimer potser trobarem un remei per l'osteoporosi i per la degeneració macular, que això pot canviar la vida de milions de persones que ara tenen 65 anys i que potser desenvoluparien això, que és molt més incapacitant. Bueno, molt més no, que és molt incapacitant d'una altra forma. Aleshores, també hi ha qui diu que es podrà curar l'envelliment, com si fos una malaltia. He sentit aquests ara que diuen la regeneració cel·lular i que podríem viure fins a 180 anys. Jo no ho crec, però bueno, la meva opinió no val res.
Aleshores, el que sí que sabem és que com el canvi segueix, nosaltres que ens jubilem ara veurem coses i estem preparats per canviar, que si ara tenim 60 o 65, quan tinguem 85 anys, entendrem com a lògiques coses que ara no toleraríem. És molt probable que molta gent que ara es jubili torni a treballar abans de morir. Per què? Perquè està passant en molts països. I hem d'estar preparats per fer aquest canvi. Ens agradi o no ens agradi, eh? Però hi ha països en què això està passant. Després, un fenomen. Hi ha gent que té vides 2.0. No sé si han sentit parlar, sobretot són homes. Perquè sembla que les dones, això de tenir un fill quan tenen 60 anys, no els agrada tant com a un home. Però homes que als 60, 65 o 70 anys creen una nova família, comença a ser una realitat en països com els Estats Units o, bueno, i el nord d'Europa. I després la idea de nova família. Ara el meu fill petit, ja no és tan petit, però un dia parlàvem de que teníem uns amics que són dos nois que s'havien casat i aleshores havien adoptat un nen. I diu ell, el meu fill deia, però per què et sembla raro si estan casats? I jo deia, bueno, és que són dos nois. I diu ell, bueno, però si estan casats... O sigui, ell el que notaria, ell el que li semblaria malament és que poguessin adoptar sense estar casats. Que siguin dos homes, ja ho veia totalment normal. El meu avi, que era metge, va morir fa 35 anys convençut que l'homosexualitat era una malaltia que s'acabaria curant. Era un metge, i era un metge més que en uns altres temes era molt progressista, però és que fa 40 30, o 35 anys l'homosexualitat des de la medicina no es veia amb la comprensió que es veu ara. D'acord? Aleshores... Jo els acabaria amb una petita, un petit conte que diuen, no sé si ja són aquest, que hi havia un monestir on hi havia uns frares, hi havia uns nens que aprenien, hi havia un frare molt intel·ligent, i aleshores un dia un d'aquests aprenents va agafar un ocellet i li va dir, se'l va posar a l'esquena, i li va dir, ostres, digui'm una cosa, mestre, jo tinc un ocell a la mà, digui'm vostè que ho sap tot, està viu o està mort? Clar, el nen deia, oi, si em diu que està viu, apreto i el mato, i si em diu que està mort, el deixo anar. I què li va dir al frare? Doncs mira, ups, moltes gràcies, no li va dir. Li va dir, he trencat el del moment. Li va dir, mira, això depèn de tu, la solució està a les teves mans. Jo acabaria amb aquesta reflexió. La solució del que passi amb la jubilació, ara mateix, dels que estem en aquesta sala i dels que s'han de jubilar durant els propers anys, no la descriure un altre, l'hem d'escriure nosaltres. I amb això, em sembla que complint el temps, acabo la intervenció. Moltes gràcies.